El Departament d'Agricultura, a través de la Direcció General de Pesca i Afers Marítims, ha aprovat el reconeixement de l'Organització de Productors Pesquers de Peix Blau de Catalunya. Una organització de productors que agrupa 14 embarcacions de la flota d'encerclament dels ports del litoral gironí i de Vilanova i la Geltrú. Una flota especialment castigada per la davallada de les seves captures i pel baix preu obtingut en primera venda. Les OPPs, o Organitzacions de Productors Pesquers, poden rebre ajuts del Fons Europeu Marítim de Pesca per a la seva creació i ajudes per a la preparació i execució de les actuacions efectuades dins els plans de producció i comercialització aprovats. Lluís Sureda, patró d'embarcació al Port de l'Escala. És una cosa que treballarà conjuntament amb les cofradies, però té la seva representativitat a Europa, no? Tens accés a una sèrie d'ajudes que no tens de l'altra manera que si ets cofradia. No? Per exemple, doncs ara la primera acció que fem és canviar el sistema de caixes, que sabeu que ara fins ara tenim fusta, ara els farem doncs, de plàstics reutilitzables. No? Tot això, esclar, suposa un dispendi molt gros, però el poder fer l'organització de productors doncs, se'ns redueix molt, el gasto se'ns redueix molt. No? La creació d'aquesta OPP és una bona notícia per al sector, atès que es tracta d'una eina que permetrà la gestió dinàmica de l'activitat pesquera orientada a millorar el rendiment econòmic dels seus afiliats. Tot el que són plans de pesca i vedes i que pot ser topalls de peix o coses així, nosaltres els farem i quedaran aprovats per Europa, que fins ara doncs, era tot una mica que tenia que anar per la Direcció General de Pesca i la Direcció General de Pesca tenia que presentar-ho i li tenien que aprovar. Doncs ara sembla doncs, que amb això, fent-ho nosaltres mateixos, doncs ja... La creació d'aquesta organització de productors pesquers era un repte pendent des de fa molts anys, però que no ha acabat de cristal·litzar fins a aquest 2021. És una cosa que teníem pendent fa molts i molts anys. De fet, vàrem arribar a registrar, jo tot just començava, i vàrem arribar a registrar la número 1 per la província de Girona. El que passa que llavors es van anar desinflant i no va ser mai operativa, però havíem tingut la primera de tot Espanya, doncs. És una cosa que sí que és necessària, sempre els directors generals sempre insisteixen molt i a nosaltres ens ha costat molt creure-hi. 5 de les 14 embarcacions que s'hi han agrupat són teranyines de l'Escala, de fet totes les que tenen base al Port de la Clota. Ara comencem 14 barcos, esperem que a la llarga hi siguem tots, no? I això implica doncs, unes quotes, vull dir, els armadors doncs, han de pagar la seva quota i és una cosa en funcionament, doncs, com te diria, més empresarial que no pas com la cofradia, que és empresarial i social també, no? Que no és més, és un concepte més empresarial. Però que tens, el que valorem més sempre és aquesta representativitat directa que tens a Europa. Els objectius finals de les OPP són garantir l'exercici racional de la pesca, millorar les condicions de venda de la seva producció, afavorir les programacions de la producció, adaptar l'oferta a la demanda, concentrar l'oferta, estabilitzar els preus i fomentar mètodes que afavoreixin la pesca sostenible.